Aquest dimarts a la nit, prop de 150 voluntaris han fet el recompte de persones sense sostre que viuen als carrers de la ciutat de Tarragona i han detectat un augment en relació a l'últim cens. S'han localitzat 70 persones, la majoria homes. Fa 2 anys n'eren 47. Cal tenir en compte que, de forma excepcional, la part més gran de sense sostre s'han localitzat a la zona de la plataforma del Miracle. També s'han comptabilitzat 14 persones que dormien a l'alberg Bona Nit, en total 84. Ara els serveis socials municipals analitzaran la casuística del recompte i estudiaran possibles accions per resoldre la situació de les persones en situació de vulnerabilitat. Estic a l'espera de saber les valoracions qualitatives per part dels tècnics i de les tècniques. El que sí que ja hem detectat aquest fet puntual d'aquest increment en una part de la ciutat, que és la part aquesta de la plataforma del Miracle. Després, quantitativament, el 2017 majoritàriament era part alta i part baixa, i també és veritat que tenim l'alberg Bona Nit.